L'escultora, dibuixant i pintora olotina Anna Manela va morir ahir a l'edat de 69 anys. Va estudiar escultura, dibuix i pintura a la Llotja de Barcelona. Les seves primeres exposicions van ser a casa, a Olot. Durant la dècada dels 80 va exposar en nombroses ocasions en grup i en solitari a Catalunya, però també arreu d'Europa, com Alemanya, Suècia o Itàlia. El Museu de la Garrotxa l'any 2007 li va dedicar també una exposició a la Sala 1. Era coneguda sobretot per la seva vessant d'escultora, amb les seves figures d'infants nostàlgics, un diàleg entre la fragilitat, el silenci i l'angoixa de la vida, però d'una gran força expressiva. Són obres, sobretot les escultures, jo en diria, que són obres que traspuen o ens comuniquen tot un seguit d'emocions i de conceptes com tristor, serenor, melancolia, silenci, angoixa. Una mica són obres molt potents, molt expressives, molt fràgils al mateix temps, com la mateixa fragilitat de la vida. Algunes d'elles són accessibles a l'espai públic i estan repartides entre Catalunya i Itàlia. Aquí a la Garrotxa en tenim tres: Secrets a Santa Pau, Sense Lluna al carrer Sant Tomàs d'Olot i l'Illa dels Morts a Besalú. Va ser l'autora també del cartell de les festes d'altura del 1999 i al Museu de la Garrotxa es conserven dos dibuixos de la seva primera etapa. Els nens i nenes d'Anna Manela s'han quedat orfes, però qui sap si el nen vestit amb bata i pantalons curts de la cantonada del carrer Sant Tomàs, amb la seva mirada al cel, a partir d'ara buscarà alguna cosa diferent, alguna cosa més enllà de la lluna.